Bona tarda, buenas tardes, good afternoon. Honorables consellera y consellers, directors generals, diputats, rectors, directors de línia, cònsols, alcaldes, membres de les comunitats universitària i empresarial, companys de l'IRTA, amics tots. Avui és un dia feliç. I ho és perquè estem aquí junts per celebrar un fet que fa 32 anys ni tan sols podíem albirar en el nostre horitzó. Moltes gràcies per acompanyar-nos i per compartir amb nosaltres aquest dia tan especial. Des de fa un parell d'anys tinc l'honor i la responsabilitat de ser la directora científica de l'IRTA, un fet que em va arribar sense esperar-lo després d'haver estat investigadora de l'IRTA des de la seva creació. Vull agrair al nostre director general, que m'ha precedit en l'ús de la paraula, la seva confiança i també vull agrair la feina feta pel meu antecessor en el càrrec, el doctor Pere Arús, present a la sala, que va ser el creador de l'estructura científica de l'IRTA i qui va implementar un sistema intern per mesurar la quantitat i la qualitat de la ciència que fem. L'IRTA va ser una realitat l'any 1985 perquè algunes persones van tenir la visió de considerar una prioritat apostar per la ciència com a motor de desenvolupament i avenç social. Com a institut de recerca que som, el nostre primer i principal rol és el de fer ciència d'alta qualitat. I em satisfà poder assegurar que el nostre personal, una bona representació del qual és present avui aquí a la sala, està profundament compromès amb aquest objectiu. I és aquest compromís el que ha fet que l'IRTA es trobi actualment entre els primers llocs dels rànquings dels centres CERCA, Centres de Recerca d'Excel·lència de Catalunya, xarxa que abasta tots els àmbits científics. Al llarg dels anys hem publicat més de 5.000 articles científics en revistes d'impacte que han estat citats per més de 50.000 articles i han rebut més de 80.000 cites dels nostres col·legues d'arreu del món. Però a l'IRTA no només fem ciència. La missió que se'ns va encomanar fa 32 anys ens ha fet anar més enllà de l'objectiu primordial de generar coneixement científic. A l'IRTA creiem que la ciència ha d'estar al servei de la societat i la concebem com un potent motor de transformació social. Entenem també la ciència com a primera baula de la cadena de producció, aquella que generarà el coneixement que la innovació transformarà posteriorment en valor. I és per això que orientem la nostra ciència a generar innovació en el sector agroalimentari. I també, per aquest motiu, dediquem una part important dels nostres esforços a la transferència cap al sector. Treballem colze amb colze amb els nostres agricultors, ramaders i el teixit empresarial, amb el propòsit de portar la innovació a casa seva, perquè tots ells són, en definitiva, la nostra raó de ser. Utilitzant terminologia esportiva, podem dir que l'IRTA no només juga la lliga de centre cerca d'excel·lència científica, sinó també la lliga de la transferència de coneixement i tecnologia innovadora, tasca que a Catalunya recau principalment en els centres als que la Generalitat ha atorgat el segell Tècnio. És per això que som un broquer d'innovació i un institut de recerca que s'identifica com el gran nucli de tecnologia agroalimentària a Catalunya. I la innovació és considerada avui en dia tan important pel progrés social que els ens que es dediquen a fer rànquings d'institucions científiques han passat de considerar només dades bibliomètriques a avaluar també el grau d'innovació generada pels organismes que fem recerca. En aquest sentit, l'informe CIMAGO 2016 situa l'IRTA entre el 25% de les millors institucions científiques al món, en base a la nostra innovació, investigació i impacte social. Però hem d'evitar caure en l'autocomplaença
i construir el futur amb sentit crític i esperit de superació. I és amb aquesta voluntat que dibuixem el que ha de ser la nostra política científica en els propers anys. L'entorn socioeconòmic en què vivim ens obliga a ser més eficients i per això haurem de focalitzar la ciència per a donar resposta als reptes que té plantejats el sector agroalimentari català i del que ens ha parlat fa un moment el nostre director general. Creiem que la comunitat científica i el sector han de jugar un paper capdalt per ajudar els governs a identificar les grans prioritats estratègiques que cal escometre. I haurem d'entomar aquestes prioritats perseguint l'excel·lència científica, el que només podrem aconseguir si som capaços de captar, fidelitzar i retenir el talent, perquè estem convençuts del que primer i més important actiu de la nostra institució són les persones que en formen part. I volem que aquest talent i aquesta excel·lència estiguin presents en tots els nivells de la nostra organització. Però això no ho podrem fer tots sols. Avui en dia, els països innovadors es doten de sistemes cooperatius de generació de coneixement. L'esperit de l'IRTA ha estat des de sempre la voluntat d'establir relacions estables amb els diferents agents dels sistemes de ciència i tecnologia català, estatal i internacional. Estem plenament convençuts que una xarxa d'aliances estratègiques serà essencial per a construir el futur que volem. Desitgem establir potents equips de recerca, multidisciplinars i capaços de treure el màxim profit de les sinergies entre institucions. I finalment, no hem de perdre de vista que la nostra és una tasca social i per això ens hem proposat mesurar el nostre impacte en la societat. Volem demostrar que l'IRTA retorna amb escreix el que la societat inverteix en el nostre institut. I en això ja fa temps que hem posat fil a l'agulla de la mà del CREDA, el Centre de Recerca en Economia i Desenvolupament Agroalimentari de la Universitat Politècnica de Catalunya. I vull compartir avui amb vostès una de les conclusions de l'estudi que s'ha dut a terme. I és que la rendibilitat mitjana obtinguda per cada euro que la societat ha invertit en l'IRTA entre els anys 1986 i 2015 ha estat del 30%. I ens satisfà comprovar que aquesta rendibilitat està al nivell de la que han estimat institucions internacionals de recerca que són referents en el nostre àmbit, com l'INRA a França o la Universitat de Califòrnia a Davis. Catalunya ha de continuar el camí iniciat ja fa anys per avançar en la recerca i en la innovació en el sector agroalimentari. En un context en què el govern, les empreses i la ciutadania en general són cada vegada més conscients que el desenvolupament del país passa per impulsar la recerca i la innovació, l'IRTA ha de continuar sent un instrument indispensable en la generació de coneixement científic i en la innovació del sector agroalimentari. I per a dur a terme aquesta tasca, seguirem comptant, no en tinc cap dubte, amb el compromís de totes les persones que treballem a l'IRTA. Però també necessitarem la confiança de les institucions i la confiança de les empreses per tal de continuar construint el futur plegats, amb la mateixa força i amb la mateixa il·lusió que ho hem fet en els darrers 32 anys que avui celebrem. Moltes gràcies a tots per la vostra feina, moltes gràcies per estar avui aquí i moltes gràcies per la vostra atenció. Moltes gràcies. Thank you very much for your attention.